Bona nit. Han vist quin plató més guapo? És tot de 3D, com Toy Story. No és real. Aquest ordinador, mirin. Què, com s'han quedat flipats, oi? També puc fer aparèixer coses. Ei, unes braves. Tarà! I una cervesa. I un barret mexicà. Em donen tot el que els hi demano. Bé, tot, tot no. Una cadira, no. Ja veuràs quines verius que em sortiran. Però deixem de parlar del futur i parlem del passat. El PP. Les carreteres espanyoles estan col·lapsades per culpa de l'èxode de polítics del PP cap a la ultradreta. Aquest matí, a la sortida de Madrid, hi havia cues de fins a 3 quilòmetres que han atrapat a Mayor Oreja, Aznar o el mateix Vidal Quadras. A la derecha no! Os quedéis aquí en la democràcia. Montamos las mesas y ya está. Que me tengo que ir para la derecha, no para allá, para allá. Segons les últimes enquestes, un gran nombre de militants del PP han passat a altres formacions polítiques, com Vox, UPyD o Ciutadans. Ai, voleu fer el favor d'avisar quan pugin les barres, home, que un dia en traureu un ull? Deia que... És igual, ara ja no em fa il·lusió, m'ha quedat el susto dins. Analitzem ara el conflicte sirià. El president Barack Obama s'ha mostrat molt sorprès al veure avui un mapa mundi i descobrir on era Síria. En declaracions a la CNN, el president ha dit: «I jo per quina merda he de saber on és Síria? És per allà, amb els moros». Connectem ara amb Raquel Sans perquè ens expliqui com s'està vivint la notícia a Washington. Raquel, bona nit. Què es comenta a la Casa Blanca? Creuen que la culpa és de Síria perquè està molt lluny? Rosa, mira, és que no ho sé, és que no he tingut temps de preguntar. Tu saps com està el trànsit en aquesta ciutat? Porto 3 hores donant voltes i al final he hagut d'aparcar a la falda de l'estàtua de Lincoln. Raquel, el president Barack Obama... Sí, què? Ara vinc, un moment, estic fent això, d'acord? Un moment. Raquel, estàs bé a Washington? Sí, sí, la veritat és que sí. Bé, el trànsit és infernal i es menja com el cul. I amb basses m'ha deixat la banyera embossada, però bé, sí. Ara, de fet, el que em fa il·lusió és anar a visitar les escales de la peli Rocky. Bé, allò era Filadèlfia, no era Washington. Ah, merda. Per cert, he trobat 10 pots de rímel al segon calaix de la meva taula. Vols que te'ls guardi? No són meus, són del Pellicer. Què? Que sí, que ara vinc! Que hosti... Què? Ara m'ho dius a la cara, imbècil! Ara vinc! Bé, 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 doncs nosaltres ho deixem aquí. Fins demà. Ei, genereu-me un llit. Bé, doncs jo em quedo aquí. Digueu-li a la Melero que em llevi a 2 de 8.